si pensem que l'adolescència és una etapa de transició que ja pot comportar algunes angoixes, si són pacients que tenen una malaltia oncològica, doncs poden estar sotmesos a més malestar emocional i sobretot aïllament social. Per tant, un dels nostres objectius és fomentar doncs, l'autoestima, la confiança. Per mi significa com altre món, no? Que tu quan traspasses una porta pots anar a altre lloc i pot ser com tu imagines o totalment diferent. Cada pacient va dissenyant la seva pròpia porta a través de processos creatius que són canals d'expressió, per tant, són ells que els donen el seu propi significat a nivell individual a les portes. No? Vam començar a fer una bateria d'idees de què ens aportaven o què significaven les portes per nosaltres, i a partir d'aquí van sorgir conceptes, i aquests conceptes són els que cadascú s'ha anat identificant amb un d'ells i ha plasmat en cada una d'aquestes portes. Bueno, jo he plasmat en aquesta porta la seguretat que pot tenir per l'altra banda, i aquí com la tranquil·litat del paisatge.